Bona tarda a tothom. Bona tarda, com esteu? Sí. Quants dies sense veure-us? Estic molt contenta de tornar El retorno, entre Mireia? línies, el retorno. Benvinguda. Gràcies, un plaer estar aquí amb vosaltres. Hola Mireia, Hola. què tal? Jo no sé si preguntar si el xat vol que faci alguna rendició musical, com vaig fer la setmana passada, sí. però me l'ha de demanar el xat. Però me l'he de saber també, vull dir, si no me la sé no la faré, perquè no faré el ridícul. Bona tarda, Vallesfal. No falles mai, m'agrada. I gràcies també a Llau JB. Subscripció nova. De 12 mesos, molt bé. Moltes gràcies. Molt agraït. Mira, a Llau de JB és el que molta gent alcohòlica li agradaria. Quin nivell humorístic que tenim aquí, No. Consum responsable sempre. I si veus no condueixis. I a més en aquesta taula. Sílvia, una altra exacte. mítica. Que bevem aigua com a xurros, però... Una altra mítica també dels directes. Hola Sílvia, bona tarda. Què tal? Tenim seguidors molt fidels, Sí. Ara ho pensava. Això està molt bé. Seguidors molt fidels. Què farem avui? Tenim bastantes coses, avui. Sí. Lògicament Jo crec que serà parlarem. un programa molt entretingut. Parlarem de la jornada de la Lliga F. Correcte. Parlarem del Barça, tranquils, per si Sí. algú s'ho preguntava. Estiguem tranquils. per favor. Parlarem del Barça. Parlarem de l'Atlètic de Madrid. També. Atlètic de Madrid, També. sí. Parlarem de la lluita... És que no sé si la lluita pel descens, Jo sempre penso lluita pel descens, sempre penso en 3. 4. Màxim 4 equips. No. Podem parlar de la zona baixa o de la zona calenta de la Sí, classificació. que és molt... O sigui que agafa un rang d'equips molt gran. Si no, digueu bé, parlarem de mitja lliga. Exacte. I després parlarem el tema d'avui que hem anat anunciant, que la Mireia i el Marc us heu mirat com estan els Les equips lligues. grans a Europa, entre els quals aquests dos que està assenyalant el Marc, el Més o City i el menys. Lyon, i mirarem una mica City, Lyon, Wolfsburg, Bayern, els equips top d'Europa, com els estan en la temporada, ara que estem més o menys a meitat de curs. Vau veure el Barça? Vau veure el Granadilla Tenerife-Barça? Doncs sí. Sí. Semblava una pisonadora la primera meitat, es parlava fins i tot de rècord històric de gols que es podria haver donat i al final doncs el marcador va quedar com va estar, però jo crec que la primera meitat vam veure un Barça molt solvent, no sé què penses tu. Jo és que, de fet, sempre havíem tingut el debat, no? Que aquesta temporada potser al Barça li costava més arrencar els partits, feien millors segones parts, o sempre, jo el que sempre defensava era que a la segona part sortia molt bé el Barça, però a la primera potser li costava entrar al partit. Jo crec que en aquest partit, sigui una cosa que ara comenci a ser habitual o sigui una cosa puntual, jo crec que no hi ha cap mena de dubte que el Barça va fer un gran partit. I mira, però ja tenim un comentari que m'agradaria parlar-ne. Sí. L'Enescat diu, Geise, 0 minuts en els 2 últims partits. Aquí hi ha una cosa que és que s'està debatent molt sobre el tema de Geise, que no està jugant, que està tenint pocs minuts, i jo ho penso i realment reflexiono i dic, ostres, va ser titular contra el Real Madrid i contra la Real Societat a la Supercopa. Amb tots els respectes, que no jugui ni un minut contra Levante Las Planes i contra Granadilla, a mi no em diu res. Si no hagués jugat a la Supercopa et diria, potser sí que podem tenir que no hi ha confiança, que potser el seu rol serà més reduït, però no haver jugat 2 partits de Lliga que el Barça, a més amb tot el respecte per Levante Las Planes i Granadilla, però el Barça resol amb tanta facilitat, jo, per mi, a dia d'avui, no hi ha cap mena de debat sobre un rol possible de Geise. Doncs mira, jo vaig tenir la mateixa sensació que tu, Marc. Jo vaig entrar a les xarxes i també vaig veure molt rebombori amb Geise. I vaig pensar, ostres, però sí aquesta jugadora va jugar minuts boníssims i a mi em consta que el rendiment d'aquesta jugadora està sent molt bo i la gent del Barça n'està molt contenta. Per tant, no acabo d'entendre aquesta preocupació. Jo crec que s'ha d'estar tranquil i s'ha de tenir en compte una cosa molt important, que és que Geise Ferreira la temporada passada jugava al Madrid Club de Futbol, era l'estrella, però si reviseu partits, als 90 minuts no els aconseguia competir al 100%. I ha arribat al Barça, una idea totalment diferent, i físicament per mi la seva millora ha estat brutal. Recordo contra el Real Madrid, el partit que fa a nivell de pressió, a nivell defensiu, a nivell de tirades marcades, és un escàndol. I a més, la volien substituir, es veia la banda que ja hi havia preparada al recanvi,
però és que cada pilota que tenia se la jugava una altra vegada i li tornava a sortir bé. Jo crec que és un tema que ens hem d'agafar amb calma i jo li trobo també una vessant molt positiva, que és que tens a Oshoala també enxufadíssima, a Yacey a tope, i per tant jo crec que no hem de donar més, no hem de buscar segones cares, o no sé com dir-li, o segones lectures, sinó que... Bueno, hem parlat molts cops també de la profunditat de plantilla del Barça. Correcte. I vull dir, al final és això. Marc, et llenço la pregunta del Javic, que diu, ens pregunta, l'última titularitat de JC a la Lliga pot ser que fos contra l'Atlètic de Madrid al novembre? És correcte. A la Lliga sí, a la Lliga és cert que l'últim partit va ser aquest contra l'Atlético. De fet, si mires els partits de Lliga, té la curiositat que només ha jugat un partit sencer, és a dir, només... Mira, això que comentaves tu ara, Mireia. Només va jugar un partit sencer, que és el del Granadilla, que de fet és el primer partit de Lliga, partit de la segona jornada, però primer partit de Lliga, recordem amb tot el tema de l'arbitratge i tal. Però sí que és això, l'únic partit que ha jugat sencer va ser contra el Granadilla i després l'últim partit de titular a la Lliga contra l'Atlètic de Madrid. Però és això... Quants partits han passat des d'aquest, per acabar de posar un context? De Lliga són 5. De Lliga són 5. Per tots la resta d'equips són 6, però recordeu que el Barça ha de recuperar un, que recuperarà aquest dimecres a partir de les 7. Per això el Barça ha jugat 5 partits de Lliga, Jayce en aquest cas no els ha jugat de titular. Però, clar, també doncs... s'ha de dir que això és el que parlàvem ara, que va jugar a la Supercopa titular. Per mi, jo penso que no hi ha problema en termes de debat, de rol, i a més és això, és que Oshoala són 9 gols en 5 partits. De fet, amb el hat-trick d'ahir, que és el segon consecutiu que fa, arriba als 100 gols com a blaugrana. És la quarta jugadora a la història del club que fa 100 gols, que per cert, deixeu-me defensar el meu. Si veieu aquesta dada arreu, és que l'han tret de mi. Si no la posa el Barça, és que la gent que la publica l'ha tret de mi mateix. I deixeu-me defensar el meu, perquè és que estic veient unes persones que després del partit contra el Levante Les Planes deien que Oshoala portava 95 gols i després del partit d'ahir em portava 100. Jo diria que no en va fer 5, jo diria que en va fer 3. Per tant, si em permeteu defensar el meu, jo defenso el meu, ja està. Sí, el Marc és podem dir que ets un malalt de les dades i ho té tot controladíssim. Si ara veiéssiu el seu ordinador, us dic que... No podeu veure l'Excel. No, tira enrere. Té documents d'assistències, és a dir, només un document d'assistències, pals, penals, llançats, comesos, marcats, rebuts, targetes... És un escàndol, o sigui que... I ara... això ja és massa. Gols històrics, gols del Johan, dades interessants, bueno, que tenim aquí un màster de les dades. Per tant, jo crec que calma, i mira, llegeixo també Vallesfal, jo també crec que tot té un pla, tot té un perquè, tot té un camí, i bé, jo crec que s'ha de seguir donant temps, i queda un munt de temporada. És que anava a dir això, en altres directes hem criticat altres entrenadors per no rotar jugadores. Marc? Correcte. Estic simulant per aquí escrivint. No, jo no vull que es mencioni el nom de l'innombrable... No, si al final... Després es converteix això en un mem, perquè jo parlo sempre d'ell, però veniu a insistir-me a mi, a dir, no, Marc, parla de Jorge Vilda, digues coses de... No, prou, jo vull ser una persona sana aquest 2023, no em feu patir. Un altre tema, el que treu l'Enescat. El tema aquest de 6 nous jugadores a la grada lesionades del Barça, també. Mira, jo aquí és un tema que no sóc un expert en lesions, però que crec que té el seu perquè. És a dir, el Barça per què competeix també a la Lliga? Competeix també a la Lliga perquè els seus entrenaments són molt intensos, i amb qualsevol jugador que puguis parlar et diuen competint fins i tot al gimnàs. És a dir, que és un equip tan competitiu, els entrenos són a una intensitat tan alta, la càrrega de partits d'aquestes jugadores ha evolucionat molt en els últims anys, és a dir, de jugar un partit per setmana n'hi ha partits que en juguen 2 i 3, és a dir, si acabes comptant els dies, la recuperació cada vegada és mínima, i jo crec que això és un dels factors que provoca aquestes lesions, perquè tinc la sensació que aquest Barça femení, el control que porten a nivell alimentari, a nivell d'esforços físics, de càrregues de treball, és a dir, no hi ha, jo m'atreveixo a dir, equip al món que tingui més dades i més control sobre això. Per tant, jo crec que les lesions és una part que és incontrolable en el món de l'esport i que és molt difícil de predir, però jo ho atribueixo a això. Si és una causa, potser n'hi ha d'altres que jo desconec.
però bé, jo crec que va per aquí la cosa. No sé què penseu vosaltres. Sí que és veritat que el tema de lesions doncs, és un tema una mica recurrent al Barça, però des de que es veu aquest canvi potser de mentalitat, no? Si volem arribar al millor nivell hem de fer aquest esforç, i aquest esforç doncs, a vegades sí que és cert que s'ha traduït amb lesions. I jo crec que... Seria interessant... No, i anava a dir, jo crec que tampoc podem dir és que Giraldez fa no sé què, perquè és que tampoc és Giraldez. Perquè si tu repasses, per exemple, les lesions d'aquest any, són 18 jugadores que han patit alguna lesió o alguna grip o algunes molèsties. Després, mires l'any passat i són 22 jugadores, que clar, home, 22 d'una plantilla de 24-25, doncs potser és més preocupant. Però tires a l'última temporada de Lluís Cortés i també són 18. I després te'n vas a la temporada on entra també Lluís Cortés, la primera de Lluís Cortés, i també són 18-19 jugadores. Per tant, no estem parlant... És que jo tampoc puc dir... És que s'està fent alguna cosa malament. Perquè és que el que acaben interessant són una mica els resultats. I si els resultats que està donant el Barça són aquests i el preu a pagar és aquesta càrrega física que acaba provocant tantes lesions, evidentment, el següent pas pel Barça per mi ha de ser mirar de reduir les lesions sense reduir la càrrega d'entrenament. Perquè estem parlant de lesions musculars... De tot tipus. Clar, aquí al final també crec que s'ha de diferenciar entre les lesions que es fa una jugadora sola perquè es trenca muscularment o si et fan una entrada. Clar. Al final això es coneix com a lesions de contacte o de no contacte, de dir, al final, tu pots estar molt preparada, o sigui, físicament, que si et fan una entrada i t'envien doncs el turmell a Campistraus, gràcies Mireia, doncs al final aquí influeix molt poc la preparació. Ara, si vas corrent, et tornes el turmell i et trenques, doncs sí que segurament es pot fer una prevenció millor, un treball millor previ. Clar, i al final, doncs sí, et pots fixar, ostres, és que ara, per posar un exemple recent, és que Bruna ha tingut aquesta sobrecàrrega, o Salma ha tingut aquesta sobrecàrrega, o etcètera, pots a mirar, sí, hi ha diferents lesions musculars, però ja et dic, com estan passant a totes les temporades. I a tots els equips, és a dir, no només és al Barça que li passa. I aquests dos casos concrets, Marc, crec que tenen una explicació molt lògica. Bruna ve d'aquesta lesió de genoll que li provoca aquesta sobrecàrrega i Salma ve de, per mi, una descompensació corporal molt gran a l'hora de fer atletisme i futbol. I arriba al Barça perquè hi ha una cosa que s'ha de tenir clara, que és el Barça en el futbol femení és un món i la resta d'equips és un altre, ens agradi o no ens agradi. Llavors, una jugadora que parteix d'equips doncs, que potser no tenen tant en compte aquesta millora física, pateixen segur i necessiten aquesta adaptació. I crec que això requereix temps, perquè, com us dic, si mireu l'estaf del Barça, que això es pot mirar, Jonathan ens ho va explicar, si mirem jugadores i estaf, et podria dir que gairebé toca a una jugadora per un membre de l'estaf. És a dir, que el Barça és un altre nivell amb això i hi ha lesions, per tant, crec que és un tema... Sí, i es pot parlar de moltes coses a nivell de preparació, però mira, l'Enescat fa un apunt que és interessant i jo te'l rebato, l'Enescat amb un altre punt. L'Olímpic de Lió té moltes lesionades i és l'actual campió d'Europa. El Real Madrid, amb tot el respecte, gairebé no té lesionades, però no participarà als quarts de final de la Champions. I contra el Barça no es va saber imposar jugant amb una més i a Valdebebas va caure golejada. Vull dir... Mira... És a dir, jo ho dic, és a dir, crec que això, l'objectiu del Barça ha de ser mantenir aquesta capacitat de treball, aquesta capacitat de càrrega a les jugadores sense arribar a aquestes lesions. Però ara mateix el Barça, amb la càrrega actual, està dominant a la seva lliga i Europa és un gran equip. I si ens fixem en el dominador d'Europa, doncs home, Ada Hegerberg, Macario, Marozan, Eli Carpenter, Mbok... Clar, et poses a repassar la plantilla del Lió i són moltíssimes lesions. Ara, de fet, fa 2 setmanes es lesiona Selma Baixa per un mes. Són moltes lesions del Lió, però que al final de temporada segueixen aixecant Champions. I l'Enescat, jo crec que el Real Madrid, a nivell de treball físic, no està al mateix nivell que el Barça. És que el Barça és una altra història i tot ve gràcies a Budapest i a aquest esforç, vull dir que no ve gratuïtament. Però jo crec que el Madrid també té a veure amb que les càrregues no són les mateixes, els entrenaments no són les mateixes, i jo vull donar molt mèrit a aquest equip, perquè crec que sembla que sigui molt fàcil, i molts amics em diuen no, és que guanya perquè té les millors, té més pressupost, i no és així, vull dir, és un Barça que rota,
i que la seva identitat no la perds mai, que això és molt difícil. Perquè tu quan vas canviant jugadors no trobes equilibri, no trobes regularitat, la teva manera de jugar canvia si en poses una o en poses una altra, i el Barça ho aconsegueix. I crec que això és per mi el que més mèrit té, i aquesta fan competitiva de no baixar mai els braços. No, i jo sobretot, i per tancar una mica aquest tema, almenys per la meva part, jo sí que vull comentar el tema, és que el Barça té les millors. És veritat que en els últims anys el Barça està fitxant de molta qualitat, però és que si tires, i no és una exageració, 5 anys enrere, una jugadora no ho sé, del València, de l'Atlètic Club, de l'Atlètic de Madrid que guanyava lligues, d'altres equips, es podia equiparar a una Mariona, a una Alexia Putellas, a una Patri Jarro, totes aquestes jugadores que menciono, una Marta Torrejón, etc. Totes aquestes jugadores segueixen avui dia al Barça i han demostrat estar un pas més endavant de tota la resta. Això fa 5 anys no era així. No era, és que són les millors. No, la Lliga era més igualada. Què passa? Que el Barça ha donat un salt de qualitat i totes les seves jugadores han fet l'esforç físic o han fet el treball físic d'entrenaments, del dia a dia, de tot, per donar aquest pas endavant, i ara tu veus una jugadora al Barça i dius, sí, aquesta és molt superior a la seva competició, però fa 5 anys això no era així. I al final que les millors també volen anar on hi ha les millors condicions d'entrenament i de treball. Marc, ara has tret el nom de l'Atlètic de Madrid, si us sembla de tema. Som-hi. Què li passa a l'Atlètic de Madrid aquesta temporada? Bueno, si sabessis la resposta, jo crec que aquesta temporada és no. Que... Aquesta temporada no, vull dir, estem parlant d'un projecte que vol ser guanyador, però que sembla que va caient cada temporada rere temporada, i per mi la plantilla és boníssima. O sigui, m'agrada molt la plantilla de l'Atlètic de Madrid, i no acaba de trobar la fórmula, i les jugadores jo les veig molt tocades mentalment, moralment. Per tant, veurem com això s'acaba aixecant, però estan en una situació complicada. La Champions també se'ls va allunyant, que jo crec que era l'objectiu que tenien, i tot passa perquè crec que aquella identitat de l'Atlètic de Madrid, d'aquella garra, no? Era una mica com Simeone, però en el femení, no? Aquella estructura defensiva, aquella solidesa, jo crec que l'han perdut, però no sé quina causa és, si és que no s'aposta pel projecte o quina és. Jo, mira, estic molt d'acord amb això que diu el Dani Pons, es queda mig camí de tot. Jo estic molt d'acord en això, perquè a mi la realitat pot ser la que vulguis, i podem opinar i es pot dir, però després de guanyar 3 lligues consecutives, la següent lliga ja la guanya el Barça, i les paraules de Lola Romero, que és la màxima responsable de l'Atlètic de Madrid, són fent referència al pressupost. És que el pressupost... Has guanyat la Lliga 3 anys consecutius, no pot ser que la primera que perdis és que amb el pressupost no podem competir, perquè tu has tingut al teu equip a jugadores com Sonia Bermúdez, a jugadores com Charlyn Corral, que va guanyar el Pichichi o el trofeu a la màxima golejadora, i després vas tenir Jenny Hermoso, que va tornar a guanyar el trofeu a la màxima golejadora. Mapi també era de l'Atlètic. No, clar, Mapi, Andrea Pereira, tenies evidentment a un alt nivell a jugadores com Amanda San Pedro o Sonia, ara no em sortirà el nom, Sílvia Meseguer, perdó, i tenies talent i el tenies a totes les línies, i ara cada vegada que anaves perdent terreny en favor del Barça és que el pressupost, és que no sé què, i mentre a la banqueta fitxaves a aquest que, és que ho dic amb tot el respecte, però aquesta persona que només té experiència en futbol masculí o en juvenil, aquesta persona que és de la casa però jo crec que li anirà bé, i Òscar Fernández a mi em va semblar una bona aposta, dir, home, no ha fet mala feina amb el Madrid Club de Futbol, crec que pot donar alguna cosa diferent, i no està funcionant tampoc. I clar, tu mires la plantilla i és això, home, sí, tens Ludmila, només ho diré de memòria, però tens Ainhoa Moraza, tens Ludmila, tens Irene Guerrero, Maitane, és que... Cardona, Marta Cardona, ara tens Eva Navarro, que també està retornant de lesió, i tu dius, és que és aquesta plantilla i no a plantilles de l'any passat, però és que clar, l'any passat tenies jugadores com Laia Alexandri, Deina Castellanos, vull dir, jugadores que et podien oferir coses i que tenien motius per oferir-te també nivell interessant. Però és una vegada i una altra que l'Atlètic de Madrid que no arranca, i a mi, i torno a repetir, m'estic fent molt passat amb aquesta frase, però amb tots els respectes, que estiguis en un projecte sense rumb i posis a Manolo Cano, que la seva experiència en futbol femení va ser campió amb el juvenil A masculí,
Doncs home. Mira, això denota moltes coses, Marc, i quan diem que potser el projecte no és tan ambiciós com podia semblar, doncs per mi això que acabes de dir és la resposta. És a dir, jo crec que un entrenador de futbol es pot adaptar fàcilment, Sí. però necessites també temps i necessites... és un altre tipus de futbol, és un altre tipus de comunicació, de tracte, és a dir, ja sé que és un tema que potser és tirar-me pedres al teulat, però realment ho crec així, que tu has d'estar preparat i que no és bufar i fent polles, és a dir, no me voy a entrenar a les xiques, no. No, és que, de fet, i per tornar un moment al Barça, quan al Barça marxa Xavi Llorens, el seu recanvi és Fran Sánchez, que tothom el va vendre com és que ha entrenat a Messi a les categories inferiors. Això va ser el que es va vendre des de totes les bandes. El que podies llegir era Fran Sánchez, un entrenador de Messi als alevins, o als infantils, no ho sé exactament. Després va marxar Fran Sánchez i va arribar Lluís Cortés, i tu llegies el seu currículum i diu, ha treballat molts anys a la Federació Catalana amb seleccions femenines i ha estat, doncs, un any i mig, gairebé 2, a l'estaf de Fran Sánchez al primer equip del Barça. I després marxa Lluís Cortés, arriba Jonathan Giraldez i dius, ha estat gairebé 3 anys a l'estaf del primer equip del Barça i la seva experiència prèvia és amb equips femenins també a la selecció catalana, que després dius, és que potser no és el major nivell o potser no s'ha curtit en altres equips, però han tractat amb jugadores, han entrat a vestuaris de futbol femení. Ja per mi és una cosa una mica diferent, almenys, sí. perquè tenen una mica d'experiència, no? Han vist una mica de futbol, en aquest sentit. És un plus, sí, està clar que això està clar que és un plus, i al final l'Atlètic de Madrid està a 10 punts del Real Madrid, amb el Real Madrid 2 partits menys. I perdona, Pere, és que això que diu la Sílvia és molt interessant, a veure què passarà a l'estiu amb moltes jugadores. Sí, clar. Perquè sense entrar a Champions, és que la pregunta que us anava a fer és, creieu que hi haurà lluita per les passes Champions o que ja estan decidides? Jo crec que hi haurà lluita, crec que hi haurà lluita, Tu creus que el Llevant i Real Madrid no aguantaran aquesta distància de 10 punts? Sí. O sigui, és a dir, jo crec que qui acabarà entrant serà Llevant i Real Madrid i Barça. Però que hi haurà lluita perquè veurem, no? Per mi el Llevant està fent una temporada espectacular. El segon i el tercer lloc. No, jo parlava entre el tercer i el quart. No, jo crec que... Jo crec que ara la frase és les places de Champions, deixo el Barça apartat perquè si no passa res guanyarà la Lliga, doncs les places de Champions són del Madrid i del Llevant per perdre. És a dir, que si no les perden ells dos... Que si la temporada 23-24 no estan jugant prèvies a Champions és culpa seva 100%. Correcte. I Sílvia, respecte a això que comentem de les jugadores, jo també em plantejo moltes coses, és a dir, està clar que no has entrat en Champions, però tu no pots anar canviant d'equip cada any, perquè crec que no, està clar. Tu has d'intentar trobar una regularitat. I les jugadores que han incorporat, què faran? Tornaran al seu club d'origen, aniran a un club que tingui Champions, però que els hi pot tornar a passar el mateix que aquest any amb l'Atlètic de Madrid. Per tant... És també per mi que aquest punt d'aquesta rotació de jugadores, crec que també és un punt d'evolució del futbol femení en general, de dir, d'aquesta estabilitat, una mica més d'estabilitat dels vés, de no canviar tant de, ostres, pues el que ha passat els últims anys, saps? De dir, una mica de, pues estic a l'Atlètic de Madrid, no entro en Champions, fitxo pel Llevant. L'any que ve però fitxo una temporada, signo per una temporada només, estic al Llevant una temporada, si va bé a la Champions tal, vale, em quedo, intento renovar, si no intento fitxar per, al final, aconseguir que els clubs aconsegueixin mantenir a les jugadores. No, però és que són les jugadores que no volen contractes més llargs, No, però que al final, si tu com a... Ho relaciono una mica amb el que parlàvem abans, si tu com a club ets capaç d'oferir-li unes condicions d'entrenament, de treball, on la jugadora pot veure, al final també entren molts factors aquí, edat de la jugadora, però que al final, si tu ets una jugadora jove i entres en un club on veus, o el teu representant, el teu entorn et fa veure que estan allà doncs, 2-3 anys, t'ajudarà a créixer i evolucionar, tot això es trencaria. De dir, no hi hauria aquesta rotació. El problema d'aquest, de dir que al final van buscar el curtterminisme pur i dur, és temporada que ve, qui juga a Champions? Aquest equip, intento fitxar per aquest equip. Punt. Mira, el Javi 14 diu, poden marxar a la Lliga Anglesa, doncs també s'ho que aquest per mi també és un altre. Sí. Després parlarem de la Lliga Anglesa una miqueta. Per cert, que no ho he dit abans, avui recuperem a qui fitxaries. Exacte, al final. Per tancar el directe d'avui farem un a qui fitxaries. I on sí que hi haurà lluita segur aquest any és pel descens. Sí, això segur. Per la permanència. Si no lluita pel descens, sinó lluita per la permanència, perquè no crec que els equips lluitin pel descens. Però sí que lluita per la permanència.
La classificació ara mateix... És una bogeria, és una bogeria, vull dir, repasso així ràpid, En zona d'ascens, l'Alavés i l'Alam amb 12 punts, per sobre el Betis 14 punts, per sobre del Betis posicions 12 i 13, Vilareal i Llevant les Planes amb 15 punts, i per sobre seu hi ha 4 equips amb 17 punts, que és des de la 8a plaça fins a la 11a, Sevilla, Athletic Club, Granadilla i Sporting de Huelva. És a dir, entre el CUE, que és l'Alavés amb 12 punts, i el 8è, que és mitja taula, hi ha 5 punts de diferència. Molt poc. Guanyes un partit. Sí. Entres a mitja taula, perds un partit, entres pràcticament en posicions de descens. Sí, és que ara mateix pensa que, per exemple, el Levante Les Planes, que aquesta setmana, o sigui, aquest cap de setmana va perdre contra el València, arriba a guanyar i ara mateix, en comptes de ser 13è a 3 punts del descens, seria 8è a la classificació. Vull dir, 8è. No, és que una bogeria. és realment molt boig, i de fet ho deia Maripaz Vilas, la davantera del Levante Les Planes, després del partit contra el Barça, que deia, no, és que cada punt, cada 3 punts serà molt boig per això, perquè és que el Levante Les Planes, mira, per exemple, la setmana que ve, és a dir, aquest cap de setmana, té partit al camp de la Lama, si no vaig errat. Partit que obre la jornada. Si perd, la Lama l'empata a punts, i per tant ja el descens s'ajusta una mica més. Però si guanya el camp de la Lama, ja no només li guanyaria a l'Averaix, sinó que això es posaria amb 18 i, a falta de que fes el que fes tota la resta, superaria això a 4 o 5 equips de cop. És que és una barbaritat com està la Lliga, i això sí que crec que arribarem a l'última jornada nerviosos i pendents de tot el que pot passar. Creieu que això és fruit de la millora de la Lliga o no? Jo crec que és... Que hi hagi tanta igualtat en aquesta zona. Jo és que no sé què dir-te, perquè... Jo crec que és un fet paranormal, o sigui, jo no recordo cap lliga amb aquesta situació. Però és que jo també et dic una cosa, quan mirem aquests equips, podem dir és que el Levante Les Planes, la Lama, que van de pujar, estan fent una bona temporada, no? Estan intentant fer el que poden amb el que tenen, però si et fixes la resta d'equips, home, un Sevilla, un Tenerife, un Betis, són equips d'excepcions, 100%. I el que estem opinant aquí és que... La Sílvia et dona la raó. Digues, Marc, acaba. I ara llegim el comentari de la Sílvia. No, és que és això, vull dir, un Sevilla, inclús un Villarreal, no l'esperàvem, no l'havíem d'esperar aquí. Un Betis, això, que ho diu el Dani, el Betis té molt mala pinta. És que és veritat, nosaltres no esperàvem aquests equips aquí. Correcte. I jo no puc parlar de millora del nivell de la Lliga perquè crec que aquests equips estan donant passes enrere, i això ho dic també amb respecte cap a, doncs això, un Levante Les Planes, un Sporting de Huelva que sempre està en la lluita per no baixar i sempre se salva, però clar, aquests equips que acaben de pujar estan igualant-se amb equips de la part baixa, i a mi em sap greu dir-ho, que em sembla que és per culpa de que aquests de la part baixa estan baixant una mica el nivell, la veritat. El comentari de la Sílvia, que la Mireia, la Sílvia diu que sí, perquè abans el descens està decidit molt abans, i suposo en relació amb això del Betis que comentàvem ara, la Sílvia també diu molt mala pinta i s'eixen el mateix míster. Estic aquí, gràcies per 4 mesos de subscripció. Estic aquí, molt bé. Deixa'm dir una cosa molt ràpida. Dani i Sílvia, el Betis té un problema molt d'estructura i molt de club, és a dir, l'aposta ha baixat molt, per això segueixen amb el mateix entrenador, sembla que no hi hagi rumb. Recordo que vam parlar un programa del Betis i just aquella jornada van guanyar i vam dir, ostres, tot el que hem dit jo diria que va ser després de les notes d'inici de temporada. I tot i així jo veig l'equip molt fort, amb jugadores que havien de ser importants i que no ho estan sent. Té molt mala pinta, estic molt d'acord amb vosaltres. Us faig un test ràpid, Mireia, Marc, us dic els noms dels clubs i vull que em digueu si creieu que en algun moment d'aquesta segona volta fan el salt cap endavant i ja es preocuparan d'aquesta lluita pel descens, o si creieu que fins a final de temporada seran allà, vale? Des del Sevilla cap a baix. Sevilla. Jo tinc la sensació que en algun moment acabaran trobant la tecla per pujar una miqueta. Tinc el dubte si serà amb el mateix entrenador a la banqueta. Jo crec que es queden tal com estan. És a dir, patiran fins al final, Sí. Atlètic Club?
patirà també. Jo és que tinc la sensació que això no canviarà, Pere. Vale. Jo tinc la sensació que No, jo a fins al final. l'Atlètic Club, jo et dic que patirà, a no ser que aquesta nova generació que està intentant doncs, aconseguir Iraia i Torregui dins l'Atlètic Club doncs, arribi a fer una passa endavant ja abans de la temporada vinent i futures temporades. Si la fan ja, jo crec que no patiran. Si encara s'ha de treballar, patiran. Granadilla. Patirà. Patiran. Mira, patiran tots. Sí, sí. Sporting Huelva. No patirà. No? És a dir, sí, des de... Perquè és la seva zona de confort. Clar, des de fora, és que des de fora diràs oi, l'Sporting està patint... No, l'Sporting està on ha d'estar i potser després s'acaba salvant amb 3 punts de marge, però és que arribarà l'última jornada amb l'Sporting de Huelva potser amb possibilitats de baixar i tu diràs no, és que es salvaran. És a dir, És que estaràs seguríssim. A Huelva dia d'avui amb 5 punts de marge per sobre el descens viuen tranquils. Sí, 100%. Després de tot el que han viscut aquestes temporades... El seu pensament és tenim un partit de marge... 100%. És a dir, l'Sporting de Huelva està tan acostumat a jugar en aquest territori que jo si els veig 5 punts per sobre el descens penso no, aquest equip ja està bé. El Dani Pons comenta tots poden perdre contra tots. Sí. Correcte. Villarreal. Patirà, sí, patirà molt. Levante les Planes. També. Hauria de patir, sí. Betis. Mira. Que també. Mira. Mira, jo et diré... No diré una cosa, ara riureu, però... No, jo et diré una cosa. És veritat que la setmana passada no els vaig posar en descens, però jo, és que veus el Betis i veus els seus resultats i et diré que el Betis no patirà. Vale. Però no... Però un moment, Patirà o sigui... la lama? Però, perdó, el Betis no patirà, però no en positiu. Vale. És a dir, que estarà més ràpid. Que es despenjarà cap a baix. Que es despenjarà cap a baix, perquè és que tu el veus i mires com estan jugant i mires els comentaris també de la gent que ho segueix més habitualment i la pinta és molt i molt dolenta. A l'Ama. Sí, la Lama patirà. I a l'Alavés. Jo crec que l'Alavés, que és això que Això és el que t'estàs parlant, Mireia? Sí, jo crec que l'Alavés sortirà d'aquí. Jo crec que el canvi que ha fet amb Juaristi és molt gran i que trobarà arguments per tirar endavant i no estar aquí baix. Un moment, és a dir, què vull dir que no patirà? És a dir, jo dic que l'Alavés patirà, però es salvarà. Sí, però sí que és veritat que l'Alavés en les últimes 3 jornades esborrem aquest partit que va perdre contra el Real Madrid i ha perdut contra Levante les Planes i contra Villarreal. Sí. Per tant... L'efecte Juaristi... Tranquil·litat i calma. Vale. Però sí que és cert que s'ha perdut l'efecte. Sí, de quan van fer el canvi... I també s'ha de mirar la plantilla, el nivell de la plantilla... Vull dir, aquestes plantilles que estem comentant són molt semblants, no? Sí. Vull dir, No podem dir molt, però l'Alavés, per exemple, incorporarà aquest mercat d'hivern, no podem dir molt. Alguna jugadora. Va, doncs no direm molt. Anem al tema principal d'avui. Vinga, Mireia, som-hi. Marc, us hem demanat Sí, que miréssiu com els va la temporada als equips grans d'Europa. Recordem, per cert, ara que ho dius això, Pere, 10 de febrer, sorteig de la Champions, de quarts i de semis, es sorteja absolutament tot. Per tant, allà molt atents, perquè coneixerem, evidentment, el rival del Barça, que recordem pot ser Lió, PSG o Roma, i també coneixerem una mica la resta de la Roma, ja en parlarem, si toca. Exacte. Doncs va, comencem. Comencem per l'Olímpic de Lió, vigent campió de la Champions. Un Olímpic de Lió que, el que parlàvem abans, aquestes lesions que les últimes temporades sempre pateix. Un Lió que a la fase de grups de la Champions ha deixat dubtes. De fet, quan va acabar la primera volta d'aquesta fase de grups era fora dels quarts de final. I sí que van líders a França, però no és aquell Lió líder de guanyo tot, de golejades, pràcticament sense gols en contra. Això els gols en contra sí que ho manté. Sí, això és veritat. Bastant, però no són aquelles xifres tan espectaculars d'altres temporades. Sí, aquí per endinsar-nos una mica més amb això de lesions de jugadores importants és el que dèiem, no? Una Mbok fora, Eli Carpenter fora, Ada Herberg fora, ara se'ls acaba de lesionar Selma Baixa, que això estarà un mes de baixa, Marozan, que està tornant d'un creuat, està també recuperant-se de creuat Caterina Macario, i comences a fer recompte, i comences a pujar i a mirar totes les xifres. I sí, home, evidentment de rendiment és preocupant, de les jugadores disponibles és una mica preocupant, però el que preocupa sobretot és el tema de Champions, perquè l'any passat arriben a la final amb molts dubtes, i és cert que la final és una altra història, a la final es presenten i fan un partidàs. Però
a mi em va deixar molts dubtes. La Juventus va estar molt a prop de donar la sorpresa, el PSG va estar a punt d'eliminar-les, i aquest any és que la realitat és una mica revisar la realitat, no? Però la realitat és que el Lió guanya a l'Arsenal en un partit on s'ho juga tot gràcies a una decisió errònia arbitral. Correcte. És a dir, el gol que dona la victòria és errònia de les àrbitres. Que potser després s'hagués pres la decisió correcta i el partit hagués canviat i el Lió potser hagués guanyat 2-0, doncs potser. Però el gol que marca és en polèmica. I això que deia de la Lliga, de líders de la Lliga però amb xifres menys brillants, és que si tu et mires altres temporades, doncs tens un Lió que marca 80 gols per temporada, 70 llargs, i ara portes més de la meitat de la Lliga i està amb 30 rascadets, i a més amb gols encaixats està a un gol d'igualar els gols encaixats de la temporada passada. I això és que veus això que dius, l'Enescat, és que estan a quarts i el marge tindran quasi totes a punt. I jo t'ho dic evidentment amb respecte i sense intentar sonar borde o maleducat, però és que jo estic veient aquest equip i veig el comentari aquest de el marge tindran quasi totes a punts i penso, i què? És que els hi falta molt, és que a nivell de joc sobretot el que jo estic veient no és un equip que i repeteixo, a la final de l'any passat van demostrar que era absolutament igual com estiguessis durant la temporada. Però clar, tu també t'has de fiar una mica del que et diuen els ulls, i els ulls diuen que aquest equip no està en un bon moment ni molt menys. Jo me'n recordo que quan al desembre em preguntaven favorits per la Champions, el Lyon estava travessant un desert i està tenint molts problemes. I jo deia, si juga demà a la Champions, sí que el Barça crec que és clar favorit, però si van recuperant efectius i canvien la dinàmica, el Lió també té molt a dir. Jo mai el descartaria de l'equació, mai. És a dir, estic amb el L'Enescat en la sensació de que estic una mica inquieta, perquè sí que recuperen jugadores, però si veieu partits de l'Olímpic de Lió, és que no vull dir que és una mica drama, però a les transicions no hi ha transicions, tornen altre entrant, a nivell de fluïdesa els hi costa molt, però clar, és l'Olímpic de Lió, té per mi la millor davantera que hi pot haver i que estarà a punt, entenc, a les èpoques que toca competir. La primavera. Exacte. La primavera, per tant, no estava en bon moment. Si el març segueix com està ara, ens podem atrevir a dir que no és favorit, però és que és una mica com el Madrid, no? Que mai l'eliminaríem de l'equació, que a les finals només les guanya, que té aquesta característica. Per tant, jo crec que... Voleu un Lyon-Barça a quarts de final? Doncs a mi m'encantaria. Jo sí. Creieu que el Lió és millor trobar-se a la doble partit que a la final? 100%. Al xat, què dieu? Lió sí o Lió no als quarts? David diu Lió és favorit fins que no l'eliminin. Wikiravel diu la Roma. La Roma. Vols el caminet fàcil, Aquesta és la pregunta. Bueno, ja ho respon, La Silva diu, té la flor al cul, el Lió. Però voleu el Lió a quarts de finals contra el Barça o no? A doble partit. Amb la tornada... al Camp Nou. Sí, al Camp Nou, estic aquí, a mi sempre em fa por el Lió. Mira, una mica que deies tu, Mireia, de dir que, tot i que el vegis, el veus jugar a la Lliga i tal, Vallesfal el vol, Vallesfal el meu equip. Team Marc. Jo també crec que és millor a doble partit que a partit. Sí, evidentment. Això sempre, però... I creieu que és millor a quarts que a semis? O indiferent? Jo crec que això és una mica indiferent, A veure, al final, a semis a dia d'avui no saps, evidentment, si el Barça passa i tot això, no saps si jugaries l'anada a casa, la tornada a casa, això llavors, si ho prefereixes d'una manera o altra, doncs bé, o això ho pots anar decidint, però jo això, a veure, jo desitjaria que toqués el Lió perquè, home, doncs... I les jugadores del Barça en tenen unes ganes, uau. Va, aprofito l'assistència d'Estic aquí que ens diu, i el PSG, què? Doncs mira. El PSG... Deixa'm dir una cosa, Sílvia, quan parles que vols la Roma per veure la Vicky, és perquè creus que... Vull dir, perquè tens ganes de veure-la jugar perquè l'has enyorat, o per què? I ara ja podem anar al PSG. Va, el PSG, com tenim el PSG, Marc? El PSG és una casa de barrets, com aquell qui diu. Va començar la temporada, Va començar molt bé, tens una grandíssima victòria contra l'Olímpic de Lió,
perquè la tens, vull dir, van guanyar 0-1 a camp contrari i l'ha desaprofitat. Ha empatat a 2 contra el Le Havre, a 4, l'altre va empatar a 4 contra el Fleury, vull dir que dius, què esteu fent? I clar, és que dius, no pots guanyar el Lió i després llançar perquè em sap greu, però és que és llançar la Lliga d'aquesta manera. I mira, agafo el guant que diu el Xavitxa, si pronuncio malament si ho pronuncio malament m'ho dius, però tots barallats, i aquest és el meu segon punt. El cas Hamraoui no està tancat, i és que és això, o sigui, bé, recordem que Aminata Diallo ha fitxat pel Llevant, absolutament apartadíssima del PSG, que Totó, aquí evidentment hem de parlar de rumors, perquè informació de França tenim poqueta, però que Totó segueix semblant que es nega a entrenar-se o a jugar si Keira Hamraoui està en el mateix camp que ella. Gueyoro tampoc es porta bé amb Hamraoui, vull dir, és que allò és un cas que no tens cap mena d'idea de com es solucionarà, si és que es soluciona, que no te fa pinta. I també era un equip que ho basava tot molt amb la velocitat de les peces de dalt, amb Dianí, les transicions, Baltimore, amb Katoto, no? Com a rematadora, i crec que això ho ha perdut molt. A mi el PSG, sincerament, no em fa por, i crec, diu l'Enescat, que és un drama a la defensa. Clar, és que tu quan fitxes a Almeida per Paredes, clar, la diferència és molt grossa. Se't lesiona la central esquerra, i l'Este, no? No, ja ho diré demà. És una jugadora... No era Ileste? No, és una que s'ha trencat els creuats. És polonesa o és de... Dudek. Dudek, Polina Dudek. Dudek, no em sortia, ho tenia a la punta de llengua i no això. Per tant, entenc que sí, que ara mateix complicat. I per acabar una mica el PSG, si recordeu el gràfic molt ràpidament, jo volia apuntar, no, el paper de Lieke Martens, no? Una jugadora que fora de com marxa del Barça, que ho hem debatut diverses vegades, però fora de com marxa del Barça, Lieke Martens se'n va del Barça a un nivell aquí, perquè realment se'n va del Barça sent, penso jo, una estrella o una grandíssima jugadora, i arriba el PSG... partits superimportants. I arriba el PSG i els partits importants se'ls passa a la banqueta. Recordo, de fet, el partit clau de qui passarà de ronda de la Champions, el PSG o el Real Madrid, i Lieke Martens va ser el canvi per perdre temps. Va ser canvi el temps afegit per perdre temps. També és mentalment, és una jugadora que mentalment crec que ha de millorar. I és molt curiós aquesta confiança de Lieke Martens, que, bé, jo crec que això ens agradi més o ens agradi menys com va marxar, o ara ens caigui millor o ens caigui pitjor. Jo tinc la sensació que quan marxa Lieke tothom la té considerada com una jugadora molt important pel Barça, o una jugadora de molt alt nivell pel Barça i que podria haver seguit al Barça. Bueno, evidentment, club la volia renovar 100%. No creieu que Martens, o sigui, amb el pas dels anys es valorarà més el seu pas pel Barça que a dia d'avui? Bueno, és que també hem de parlar del seu pas pel Barça. És a dir, comença amb un to molt baix, arriba Golden Player... El Barça la fitxa abans de l'Eurocopa, que molt poca gent aquí a Barcelona la coneixia. De fet, va jugar l'última temporada abans de venir al Barça, juga a Barcelona, i això no se'n recorda ningú perquè ningú la va destacar, perquè destacava amb Marta, que era companya d'equip. I això, al final, la fitxa abans, fa l'Eurocopa del 2017, correcte, i després el que comentaves tu, Mireia, els primers anys. Sí, li va costar molt, venia amb aquesta etiqueta estrella, vens al Barça, per això dic que és una jugadora que tinc la sensació, perquè no tinc el plaer de conèixer-la, de que l'aspecte mental i psicològic l'ha de treballar molt, perquè també va estar amb una lesió de turmell arrossegant-la molt temps que sí, que no, després del Mundial. Que sensacions que tiro endarrere, que jugo, que no jugo... Clar, vull dir, aquí hi ha temes que no es pot... I també és cert que, és que ho recordo molt clarament, marxa Fran Sánchez, que és amb qui debuta, Lieke Martens al Barça, entra Lluís Cortés i les primeres setmanes fa una entrevista a Lieke Martens, diria, i ara si m'equivoco de mitjà doncs em disculpo, però diria que és a l'Esport, al diari Esport, i ella ho diu clarament, no, amb el nou entrenador estic molt més còmode, o em sento molt millor, o estic molt més a gust. Una d'aquestes frases la diu, i veiem una Lieke Martens una mica millor, però que jo crec que si hem de valorar Martens, potser el record d'aquí 10 anys ens quedarà és la primera Champions del Barça, almenys com ho veig jo, la primera Champions del Barça no existeix sense la figura de Lieke Martens per com es va donar, clau a les semifinals, i per mi
em sap molt de greu per Aitana, però la MVP de la final, sense cap mena de dubtes. Estic aquí, pregunta, jo dic que si Martens va arribar a la mateixa temporada que Van der Graag. Sí. Diria que sí. Sí. Que eren les dues la mateixa. No, jo diria que Van der Graag arriba un any després, Jo diria que Stephanie Van der Graag arriba un any després i... A veure, estic pensant... Sí, jo diria... Sí, diria que Stephanie Van der Graag arriba un any després que Martens i venia a ser titular per sobre d'Andrea Pereira. Segons la Viquipèdia, sí. Venia a ser la parella de centrals titulars amb Mapi León, però això, es va lesionar tant que al final doncs, no va tenir la continuïtat necessària. Doncs així tenim comentàvem el PSG. Canviarem França, ens anem a Alemanya. Som-hi. Creuem la frontera. Veia aquí dos persones al xat que tenien moltes ganes de parlar del Wolfsburg. Per a mi també un gran equip. I a més tinc la sensació que s'ha sabut combinar molt bé, no? Potser aquest canvi generacional amb jugadores per mi molt top, perquè a vegades quan miro equips europeus penso en quina jugadora podria encaixar al Barça, no? O en algun equip d'aquest estil, i ostres, per mi el Wolfsburg té una pivot que és Lena Oberdorf, que tothom ja coneixeu, que per mi és una jugadora del 2000, si no m'equivoco, molt jove, que és la reina al mig del camp del Wolfsburg, amb una capacitat d'equilibrar l'equip, d'apretar camp contrari, de saltar la pressió. Vull dir, per mi és un perfil molt interessant amb l'extrem, sempre dic malament el nom, Jonsdottir, amb una capacitat de desbordar molt bona. Sí que és cert que contra el Barça potser no va estar encertada, però per mi són jugadores amb molt de talent i que molt explotables, explotables, no preneu malament la paraula, vull dir treballables per portar-les a un nivell molt alt. No? L'Helena Escat t'ho posa fàcil, que et diu Esbendis, perquè és Bendis Jonsdottir. Oh, grande. Que vaig llegir, ara preparant l'Eurocopa, sí. Ara no recordo on ho vaig llegir, però crec que quan vaig llegir em va semblar que era una font bastant fiable, que les jugadores islandeses i jugadors, que al final tenen aquests cognoms tan llargs, o sigui que al final elles que ho deien, que els diem pel nom, que no passa res. Sí, correcte. Sí, que això és molt més fàcil. És molt més fàcil. Al final això del Wolfsburg, clar, evidentment la majoria, o tots els que ens seguiu aquí sou del Barça, no? I potser això no us preocupa tant, però a mi em va saber molt greu que la semifinal de Champions fos sense Oberdorf. Jo crec que va perdre molt i que el Barça doncs fa una gran feina al Camp Nou, però s'aprofita que Oberdorf, i quan dic faltava algú allà al mig, i quan dic s'aprofita d'Oberdorf, també dic s'aprofita de que el seu entrenador es pensa que substituir a Oberdorf és molt senzill i surt amb un pla de partit que doncs potser amb Oberdorf hagués estat doncs, exitós, però sense ella no. I jo personalment, a mi em va fer molt feliç com a aficionat al futbol veure un top 3 de jugadores al The Best de la UEFA i que estigués Oberdorf, perquè vaig pensar, home, doncs sí, una jugadora finalista de l'Eurocopa clau a la seva selecció, una jugadora campiona de tota Alemanya i que a la Champions el seu equip ha quedat eliminat sense ella al terreny de joc. Per mi és claríssim, una jugadora importantíssima, i com que sempre les pivots estan menys tingudes, perquè ho estan sempre... Mira que sempre és la meva posició predilecció, Quan veig un partit sempre em fixo en les pivots, no ho entenc. Clar, vull dir, és que tens una Patri, una Oberdorf, i són jugadores que haurien d'estar aclamades per la... Vull dir... Bueno, però sempre es valora més el gol, la davantera, no? Jo dic que aprofitem-ho perquè no sé si duraran molt aquestes nominacions a pivots o a jugadores que no siguin... No, evidentment. De la part ofensiva. I també vull afegir que el Wolfsburg doncs crec que té un mèrit tremendo, perquè fa uns anys va aparèixer a l'ombra del Bayern, de fet li va treure la Lliga, no? I tot i així aquest club segueix amb aquest procés de reconstrucció, de trobar la manera de... Sempre ha sigut un històric d'Europa i crec que ho seguirà fent, i ull a aquesta Champions. Sí, no? Al final com a punt aquest que ho apuntàvem, que aquest projecte sòlid d'Alemanya de ser capaç de tornar a arribar a competir per guanyar la Champions. No oblidem que no fa tants anys al Wolfsburg hi jugaven Harder i Hansen, Sí. Correcte. O sigui... No. I que ara juga Pajor... Pajor segueix... El trident era Hansen, Pajor, Harder. Vull dir... Quin escàndol, Sí, però bueno, que és això, que aquest relleu generacional que a Alemanya sí que ha mantingut aquesta... I que a França potser no s'ha donat tant, si comparem una mica.
Sí. No, França realment encara, clar, mires les jugadores importants del Lió, per exemple, Són les mateixes de fa... i és cert que pots tenir ara Caterina Macario entrant en... és a dir, despuntant, Selma Baixa, evidentment, fent-se amb el carril esquerre, i tens detalls de Malart, de Cascarino, però al final amb Henry... Valles Fal tampoc insultis. Em sap molt de greu, però no insultis. Però sí que és cert que és molt contundent, Verdov, Però aquí hi ha una diferència per mi entre ser contundent i anar a frenar-ho com sigui. Però si li demanessis ho faria, Segurament. I el Bayern... Mira, el Bayern... El Bayern, l'aposta pel femení... A mi m'ha fet aquesta sensació que encara és un sí, però... Bueno, sí, però... perquè el camí és llarg, les coses no podem pensar que siguin ipso facto. Però sí que és cert que aquesta temporada, ja ho he dit alguna altra vegada, vaig tenir la sort de veure l'anada a la Champions a Noeta, i a mi em va semblar un equip sense identitat i sense idea. I crec que a partir d'aquí fa que estiguis a 5 punts del líder, que tinguis jugadores... Stanway m'encanta, és una jugadora... per mi molt important, per aquest Bayern, però no acabes de trobar la manera. Però han incorporat jugadores. Sí. En els últims anys, repasses fitxatges del Bayern, i han anat incorporant jugadores o top, o molt a prop del top a nivell europeu, i per això m'ha faltat has incorporat aquest talent i no l'has acabat de saber utilitzar, crec. I jo vaig tenir la sensació, perquè evidentment el Bayern, com dèiem abans, no? Si ens segueixen molts aficionats del Barça, el tenim una mica més vist, perquè al final va jugar al Camp Nou i també va jugar a l'Allianz Arena, no? Però, clar, al Camp Nou vas veure un equip que potser es va dedicar a aguantar una mica, i a l'Allianz Arena vas veure un equip que va anar pel Barça i també intentant forçar la pèrdua, forçant la pèrdua, o també esperant una mica la pèrdua no forçada, però és un equip que potser amb el talent que té hauria de tenir la capacitat de ser més propositiu i no tan reaccionari que sí que és cert que té jugadores, té jugadores per ser reactiu, perquè té jugadores molt ràpides, però jo crec que també podria tenir un punt més de calma i una manera diferent d'atacar i de buscar les pessigolles a l'equip contrari. Segurament, sí. Com a punt de millora d'aquest Bayern. Repassat a Alemanya, el que repassarem és també, per mi, la que és la millor lliga d'Europa, o ja m'atreviria, no sé si del món també, de futbol femení, que és la Women's Superliga anglesa. A dia d'avui, si la vols comparar potser, jo què sé, amb la lliga americana o el que sigui, que almenys la lliga anglesa no està tenint casos d'abús o no se n'estan fent públics com els que s'estan fent als Estats Units, per tant, doncs mira, sempre has d'agrair. A parlar d'Anglaterra, que té com a líder el Manchester United, que, per mi està com dins d'aquest procés que parlàvem ara del Bayern, que el Manchester United també ha començat, de dir, se va en aquest punt, no? Ja hi ha optar per guanyar la Lliga, com ho guanya el Bayern, i aviam si a partir d'aquí entra Champions per primer cop. Bueno, té una lluita bastant interessant amb el Chelsea, veurem qui s'acaba, no? Sí, l'Arsenal també. Sí, el gat a l'aigua, però crec que és una sorpresa per mi, veure aquest Manchester líder d'aquesta Lliga, i jo estic molt sorprès. De fet, co-líder, no? Sí, co-líder, exacte. Està dalt per diferència de gol. De moment és empat a punts entre United i Chelsea, i l'Arsenal està a 3 punts amb un partit menys, ara mateix. Doncs això, el United. La Lliga, Alessia Russo, que ja va tenir un paper protagonista a l'Eurocopa de l'estiu passat, destacant-se a nivell golejador dins l'equip. I veurem un fitxatge que han fet aquest mercat d'hivern, que és una jugadora que tu, Mireia, t'agrada. A mi m'agrada, però espera, deixa'm explicar-ho, que encara em diran que... per qui no ho sapigueu, és la germana de Delfín Cascarino, jugadora de... Un perfil super diferent, vull dir, no us espereu que sigui una Cascarino. Bé, jo aquest equip em transmet poc, us vaig a dir, quan el veig jugar,
però crec que ha sabut trobar algunes jugadores que potser no estaven al seu millor moment i ara doncs, estan aconseguint. Per mi, el seu pas endavant segurament és quan tu fitxes a Ona, per exemple, una jugadora de futur, una jugadora que hi vols apostar, no? Lucía García, crec que són jugadores que acaben sumant i fent que aquest projecte creixi. Cascarino és una jugadora enmig del camp, molt contundent, no diré que és una Lena Oberdor, perquè té menys peu, la seva germana és molt fina. Si voleu veure un partit del Manchester United, no us penseu que veureu una jugadora a banda, capaç d'anar a l'espai, capaç de driblar... No, és una jugadora molt més posicional, amb menys... Després necessites tenir en un equip. Per tant, veurem com acaba tot. Aviam si aconsegueix mantenir el ritme, aquesta segona volta. És difícil, també, mantenir-lo. I també Nikita Parris, que semblava una jugadora que potser... No et diré res, no? Estic amb el Marc perquè hem parlat que arribessis i estàvem parlant d'ella. Sí? I què dèieu? Coses bones? A mi no, és una jugadora que no m'agrada. Però està sumant gols. Sí, no et dic que no estigui sumant, però a mi és una jugadora que no... A mi Nikita Parris no m'agrada. A mi hi ha una jugadora que m'encanta del United, que és Ella Toone. Sí, correcte, està fent una bona temporada. Crec que, dins de la selecció anglesa també en els propers anys pot tenir molt pes, un paper molt important al mig camp, que crec que al final ara ho mirava, 23 anys només, sí. que és, amb plantilla també amb jugadores joves per construir amb elles, però és una mica el que parlàvem abans, una mica de Lliga Espanyola, al final les jugadores crec que no us desconeixien, al final la realitat, però bueno, la Lliga, ja només la Lliga en general, l'aposta que està fent la Lliga, l'aposta del club segurament d'això, de dir jugadors joves, i bueno, en lloc de buscar potser com Ona o Lucía, de buscar un equip aquí a la Lliga Espanyola, me'n vaig allà, que m'ofereixen unes condicions per millorar jo com a jugadora millors que les que em trobo aquí. Crec que això, veurem si aconsegueix contra la segona volta. Pels que no sapigueu, al final la Lliga Anglesa són 12 equips, és a dir, són 11 jornades. 22 jornades. Sí, vull dir les que queden, correcte. I sí que al final diria que el que està, el Manchester United té la FA Cup també, i diria que l'altra copa que juguen sí que encara les van eliminar, però bueno, veurem si al final d'aquest pas ja de començar a lluitar pels títols realment, potser guanyar la copa, si guanyar la Lliga, entrar Champions, bon moment està el United de creixement. I diu Vallesfal, teniu algun rumor d'Ona? I és que aquest rumor està com molt... Jo crec que vindrà al Barça. El rumor, És el rumor històric d'Ona. Sí, el rumor és... Jo crec que sí. O sigui, el rumor d'Ona Batlle de... Ona Batlle vindrà al Barça és des que va marxar al Madrid Club de Futbol gairebé, vull dir, sempre és el mateix. Llavors, si agafa més força, evidentment Vallesfal ja ho sentiràs i ja en parlarem. De moment, tranquil·litat absoluta. Sí, i també se sap que el tema fitxatges al Barça és molt prudent. Sí. És que no acabi la temporada i totes les competicions, dubto que s'acabi dient alguna cosa. I després me'n vaig al Chelsea, perquè tenia com un dilema també mirant-lo. El Chelsea, jo crec que de recursos és l'equip que més s'apropa al Barça. Sí, un club que sí que fitxa molt, que és el Chelsea. Sí. I no acaben, per mi no, és que els equips de Maheis em costen perquè... És a dir, jo de la Lliga, Marc, tu també has estat mirant, tu també mires els partits i tu, Pere, digueu-me un equip que mireu i digueu, m'encanta veure'l jugar. Clar, amb consistència no n'hi ha cap. No. Vull dir, és una gran lliga per tot el que s'està envoltant a la lliga, per la promoció, per les facilitats, per les apostes dels equips, però per mi li falta una mica de futbol encara. Per mi, de conya que hagi vist aquesta temporada, per mi l'Arsenal, et diria. Potser és el que més m'acaba d'agradar una miqueta. Jo no tinc una predilecció. Mira, pregunta l'Estig aquí, què us sembla James del Chelsea? Què et sembla, Mireia? A mi m'agrada, però crec que encara no està per... És que clar, quan parlem dels grans d'Europa, ja està en un gran d'Europa. Chelsea ha guanyat les 3 últimes lligues, Sí. Correcte. Anglaterra. A mi m'agrada. És el dominador dels últims anys a nivell... Molt potent, aquesta jugadora. Mira, el que tenim el gràfic de l'Enescat. A la Lliga Anglesa li falten bons entrenadors. Tu penses això, amb Emma Hayes, aquest projecte guanyador que sí que ho ha sigut a la Lliga, no? Suposo si es pot traslladar... Clar, vull dir, apostes. Tens jugadores que tenen un final, sou... Quan fitxes a Harder,
espectacular. Sí. I ara sonen que, bueno, això és una història meva, però he sentit i llegit que Harder i Eriksson estaven al radar del Madrid. Bueno, a veure, Bueno, deixem-ho estar, això. Sí? clar, és que Vale. al final tens jugadores com, que dèiem, bueno, a mi Guro Reiten m'encanta, és una És que- m'agrada Sí, molt. m'agrada. Frank Kirby, que també al final és una institució a Anglaterra. I merescudament, no és allò que és una, Sí, no, correcte, és una sí. institució perquè s'ho ha guanyat en passat i ara va de capa caiguda. No, a dia I d'avui. la seva també. història, us Ah, la animo seva que història és busqueu brutal. la història de Kirby. Eriksson, Perisic, perquè que has és citat aquest interessant. any també al final per, no sé, Samker, Per tant, aquesta pregunta que has posàvem, incorporat projecte a guanyador, Buchanan també, és a dir... no ho sé. A mi crec que... No vull dir que que li faltin bons entrenadors, perquè què vol dir ser un bon entrenador? Bueno, ara Vull en dir, parlarem. És una mica molt ampli el tema, però sí que potser Val. entrenadors més intervencionistes i que sàpiguen aplicar més bé el seu mètode. Sí. Això sí que t'ho compro. Aquest any ha aconseguit, el Chelsea va quedar eliminat a la fase de grups de... I aquest any ha quedat Champions. primer sense perdre I cap aquest partit. any sí que ha fet un pas endavant aquí, en aquest sentit, en el grup del PSG i el Real Madrid. L'any passat veurem que la Juventus i el Wolfsburg van deixar fora Sí. el Chelsea, que arribava a l'última jornada depenent d'ell, i depèn- el Wolfsburg li fot 4 gols. Correcte. Va ser vull dir, Sí, jo crec que s'ha de dir obertament, va ser un Fracàs. fracàs absolut del Chelsea la seva Champions de l'any passat. Doncs veurem el sorteig del 10 de febrer, aquí li toca al Chelsea, no pot ser No, el Barça rival no. del Barça, perquè els dos són primers de grup, i també veurem l'Arsenal, que també ha fet una fase de grups Molt bona. molt bona a la Champions. Sí, I aquí- també ha afectat un altre equip afectat per les lesions, Aquí començo pel segon punt perquè al final el dia del Lió és un dia, no? És un dia que és referencial, no? Un Arsenal que evidentment s'espera que pugui competir una mica però que no acabi de competir-li al Lió i li fot perdó de l'expressió, però li fot una pallissa. En un partit on Renard surt retratada en els gols, on el Lió no sap ni per on li venen, Per sobre totalment. i l'Arsenal semblava que, ostres, quin autèntic equipàs, no? I sí que és cert que tu et repasses la seva temporada i no està sent gens fàcil perquè durant 2 mesos va perdre les centrals, Rafael Sousa, Elia Williamson, evidentment tenim les lesions de llarga durada com són Midema i Mead, que es perdran tota la temporada. Aquestes lesions, Clar, aquestes lesions fan que l'Arsenal que tu coneixies fa 3 mesos hagi de canviar per complet, i per això el meu tercer punt, que és buscant noves referents, perquè deia la Sílvia, creieu que Gio jugarà bé? Gio ha tornat de la sessió de l'Everton, va debutar, em sembla, a la Copa la setmana passada, per tant potser és una jugadora que ha de fer un pas endavant, no? Una Catherine Kuhl, que la fitxa d'un conjunt danès, l'Arsenal, potser per ser una nova jugadora referencial dins l'equip, o Victoria Pelova, la neerlandesa, que és la jugadora que ha de venir a fer, entre cometes, de Beth Mead, i repassa, i si l'Arsenal està incorporant perquè ha de reforçar-se, perquè necessita una idea potser de joc diferent, perquè tampoc ara mateix és diferencial en cap part del joc. És a dir, tu mires les estadístiques de l'Arsenal i en la majoria de categories són terceres, quartes, no hi ha una categoria del joc que diguis aquí l'Arsenal domina perfectament. No és que és un equip que passa molt bé la pilota, o és un equip que té molta possessió, és un equip que de cap va molt bé, molt millor que la resta. No, és un equip que està sent a la Lliga Anglesa sempre, potser, no? sí, un 6, un 7. Sí. No és veritat que no té cap característica de ser un 4, però tampoc té cap característica de ser un 9. Però per mi el que té, o sigui, que veurem, torno el mateix a parlar ara, aquesta consistència, si la poden mantenir o no amb les lesions, però ostres, ser capaç d'estar al partit aquest que tens pendent si el guanyes, Sí. ser co-líder, Correcte. tots aquests inconvenients, Et fa més fort, segurament. o sigui, crec que al final parla també de mèrit tant de les jugadores com al final de l'estat. I també l'Arsenal s'enfronta ara una setmana... A les setmanes que queden abans de la següent aturada són molt importants per l'Arsenal perquè tindrà un duel de Copa contra el Manchester City i 3 dies després té un duel de Lliga contra el Manchester City. Per tant, també és un equip que ara d'aquí 10 dies es juga bona part de la temporada també, per seguir una mica a dalt
i intentant seguir l'estela, no, de Chelsea i Manchester United, que ara mateix les superen per 3 punts. L'Enescat diu que l'Arsenal que vol fitxar Russo a la davantera del United, que acaben de fer una oferta rècord, possiblement que serà més a l'estiu. Doncs seria un bon fitxatge, fitxi qui la fitxi, Russo. Sí, i tant. És un bon element. Sí, el Vallès fa la pregunta que semblaria un Wolfsburg Olímpic de Lió a quarts. Oh, fantàstic, també. Seria l'eliminatòria estrella. Sí, tant, 100%. En principi, una bona eliminatòria, veuríem. Sí, i tant. ara mateix, si us preguntem, segur que voten pel Wolfsburg, Segur. Sí. Segur. Abans que votar un Barça-Lió em votaran qualsevol cosa aquí al xat, crec que menys el Vallesfal, que no t'oblido, Vallesfal, tu estàs al meu equip, que vols un Barça-Lió. I acabarem el repàs, per mi, segurament, dels equips grans d'Europa, per mi el que és segurament la decepció més gran, absolutament, les últimes temporades, que és el Manchester City, que bé, no sé si ens hauríem d'arribar a preguntar si el podem considerar dins dels grans o no. Jo ara mateix et diria que no. Abans no sé qui era i per tant em disculpo per qui ho hagi dit, però ha dit falten bons entrenadors a la Lliga Anglesa. A mi el primer manament de la Lliga Anglesa hauria de ser fer fora Gareth Taylor. Vull dir, és un entrenador que no està portant, amb tot el respecte ho dic, perquè vaig a faltar una mica potser, però és que no està portant res, no li està portant res al Manchester City. I ja no és que em fixo en Dana, o em fixo en Bunny Shaw, o em fixo en Chloe Kelly, és igual, no em fixo en aquestes jugadores, em fixo en Lucy Bronze, Kira Walsh, Caroline Weir i Georgia Stanway. Són 4 jugadores, les 4 que han dit d'una manera o una altra ara sóc feliç, la temporada passada no ho era. D'una manera o altra ho han dit. I són jugadores que en temporades o en mesos anteriors havien dit jo m'encanta el City, em quedo al City, jo sóc molt del City. I han marxat perquè aquest club no té cap mena de projecte. Lucy Bronze guanya 2 o 3 Champions amb el Lió i torna. Són 3 Champions sí. amb el Lió i decideix tornar al Manchester City perquè és el seu club, perquè vol ajudar el club a fer aquest pas i acaba havent de tornar. Això, aquest projecte sense rumb, poc encert. Clar, aquest encert, a mi m'ha sorprès molt aquest encert, perquè és l'equip que més xuta de tota la categoria. El que més xuta, però només un 30% dels seus xuts van a porteria. Només un 30%, i això, és el tercer pitjor equip de la categoria, només per sobre de Liverpool, que està amb 8 punts... Que ha pujat aquest any. I que ha pujat aquest any. O sigui, el Liverpool no és que el projecte femení del Liverpool... Correcte. És molt nou i aquesta temporada ha aconseguit... Doncs el City només està per sobre, en cert de xuts, per sobre del Liverpool, que té 8 punts, i del Leicester, que està últim i en té 3. Vull dir, estem parlant d'un equip... Estem parlant d'un equip que ara mateix no... vull dir... recuperar el comentari perquè Wiki Rebel proposa Natalia Arroyo al Manchester City. Doncs segur que jugaria molt millor. Segur que jugaria millor. Almenys tindria, no sé, una mica d'identitat, una mica de joc reconeixible. És que aquest any puc entendre que a un partit únic el Madrid guanyi el City. Ho puc entendre, al final la jugava Valdebebas, tal... Ho podia entendre. L'any passat, és que jo de debò, jo no sé com des del Manchester City no es va fer fora Gareth Taylor i ho amplio a tots els responsables del Manchester City. Perquè l'any passat arribaves amb superioritat a l'eliminatòria contra el Real Madrid de prèvia de Champions i aquest partit contra el Real Madrid va ser el primer de la temporada. Com pot ser que el primer partit de la teva temporada sigui una eliminatòria de Champions? Com no has fet pretemporada? Com no has fet amistosos? Mira, això és que va ser vergonyós. Això demostra, Marc, que aquí, els que estem aquí parlant i la gent que està amb nosaltres al xat, s'aposta per aquest esport. Però és que un City que et fa això és que et demostra que el club està molt lluny del que necessita el futbol. Absolutament. I això és el que a mi em sorprèn i el que a mi a vegades m'enerva, perquè no puc entendre que amb els recursos que té el City et presentis en eliminatòria de Champions. És que no estem parlant d'un equip qualsevol, és el Manchester City. Es presenta sense haver fet ni un amistós. És que em sembla lamentable.
Sí, completament d'acord. I a mi no m'estranyaria que, per molt que ara que tinguin a una Vani Shoga, tal, o a Lauren Hemp, o a Chloe Kelly, que aquestes jugadores doncs diguessin, mira, tu saps què? Jo me'n vaig d'aquí perquè aquest projecte no té ni cap ni peus. Si no entren a Champions, jo crec que en perdran moltes. No m'estranyaria gens. De jugadores. Al final són... És que ja no és que... Mira, les últimes temporades encara les podien intentar convèncer a l'eliminatòria de la prèvia, però és que aquest any van camí de quartes que ni prèvia ni res, directament és entrar a la Champions. Correcte. I al final aquí per les jugadores ja té tot l'estiu per pensar si que... Què fer? Què vol fer? Mira, t'estan buscant les pessigolles, Marc, Gareth Taylor hace bueno a Bilda. A veure, no pots fer malament, no pots fer bo a un mediocre, em sap molt de greu, vull dir, Gareth Taylor no fa bo a Bilda, Gareth Taylor es fa molt dolent a si mateix, vull dir, no, vull dir, no estic d'acord, no em vull enervar. Doncs bé, ha estat bé, ha estat bé aquest repàs una mica. Ara, jo crec que el City potser l'apartem de futurs repassos de... Jo crec que sí, ara mateix sí, a no ser que faci un gir... Avui sí que avui volíem parlar-ne una mica per també al final posar-nos al dia de la situació del Manchester City, però sí que de cara a futurs repassos que fem ja sigui d'Anglaterra només o d'això d'aquests equips més grans d'Europa, però el City fins que no es fiquin les piles i realment no mostrin com sí que estan fent els seus veïns del Manchester United, no en parlarem més. I avui tancarem el directe amb un joc. Som-hi. Que ara fa dies que no fem. I a més, em sembla... No és el bar. No és el bar. No és el bar, és el Aquí fitxaries, que explico la dinàmica del joc. Jo proposo a la Mireia, al Marc i a vosaltres 2 noms. Recordo, no estem parlant de fitxar pel Barça, o sigui... Bueno, avui... Pel nostre equip. Avui sí que és veritat que fem una mica de trampa. Sí, ara explicaré, però sí que al final, o sigui... No... Vosaltres de pensar, vosaltres com us agrada jugar, quina jugadora d'aquestes fitxaríeu, si a dia d'avui haguéssiu de fer una plantilla per intentar guanyar la Champions. Sí. Aquesta, al final, la previsió del joc és aquesta. Doncs sí que avui hem agafat 4 jugadores, he agafat 4 jugadores que juguen en equips d'aquests que hem parlat ara, i us proposaré sempre una jugadora d'un d'aquests equips comparada amb una del Barça, que sí que està jugant al Barça actualment. Però d'això, al final, sobretot, que ja no és un projecte futur. Avui el que us plantejo, potser altres dies sí que us dic, vale, per construir un equip de cara al futur. Avui us plantejo, si vosaltres heu de fer una plantilla Ara mateix, per guanyar la Champions aquesta temporada, això sí, sempre i quan estiguessin sanes, de dir, les jugadores... Sí, evidentment. Aquí, això que ho tingui tothom clar. D'acord? Doncs va, som-hi. Vinga, primer. Qui són les primeres? Primera tria. Irene Paredes o Lia Williamson. Jo ho tinc molt clar. Paredes. Et deixo començar. Williamson, central de l'Barça. Mira, hi ha una diferència d'edat que podria fer-me decidir, però jo em continuo quedant amb Paredes. M'encanta la seva... Estem parlant per guanyar el Champions aquest any. Irene Paredes, sense dubtes. La seva capacitat d'anticipació, la seva contundència, el seu joc aeri, la seva sortida de pilota, els seus desplaçaments, és que no tinc dubtes. Tot i que m'agrada molt Lea Williamson. Sí. Jo he de dir que a priori també em quedaria amb Paredes, però deixeu-me fer d'advocat del diable també per destacar la jugadora com és Lia Williamson. Clar, si estem parlant ara per guanyar un títol, doncs mira, això és molt fiar-me del que tinc més a prop, i el que tinc més a prop és una Lia Williamson que ha liderat des de la capitania la seva selecció a l'Eurocopa i l'ha liderat cap al campionat de l'Eurocopa. Per tant, jo crec que també estem parlant d'una líder en defensa, d'una jugadora que si hi és, es nota molt que hi és, si no hi és, també es nota molt que no hi és, i per tant a mi em sembla una extraordinària futbolista, tot i que a dia d'avui em segueixo quedant amb Paredes, però abans deia el Pere, no, potser en un altre dia fem un joc de qui fitxaries pel futur. Home, doncs potser pel futur, aquí ja entraríem en el dubte perquè Paredes ja passa dels 30 anys i Lia Williamson en té 25. Bueno, aquí podríem debatre, però jo crec que a dia d'avui ens quedaríem amb Paredes, però... David Paredes, Sílvia Paredes, Olga Carmona 2.0 Lia, Enescat Paredes, estic aquí Paredes, el Xac guanya Paredes, François Paredes, pues guanya Paredes aquesta primera selecció, aquesta primera tria. La segona tria... A veure...
La segona tria, Ostres. jo crec que si el xat deixa els colors i els seus sentiments a banda, Sí. hauria de generar més debat, Correcte. crec. Sí, quan ho he vist he pensat, ostres, però és que Clàudia Pina està en un moment. Perquè la Mireia ha anunciat el primer nom. Ai, però que ja havia No passa sentit. A qui fitxaríeu? Clàudia Pina comences tu o ara, Marc. Caterina Macario? Marc. Comences tu. Jo crec que aquesta decisió només és debatible a partir d'aquesta temporada. És a dir, si fem la mateixa pregunta aquest estiu, jo crec que no hi ha dubte cap a Macario. Per molt que Pina decidís l'eliminatòria contra el Wolfsburg, contra el Real Madrid, jo em sap molt de greu. Jo penso que Caterina Macario va ser un robatori que no la col·loquessin a l'11 ideal de la Champions. Per mi, a dia d'avui, Caterina Macario sana segueix estant per sobre de Clàudia Pina, que està a un nivell ara mateix excepcional i no seria descartable que acabi aquesta temporada com una de les millors o la millor jugador del Barça aquesta temporada. Però, ja em perdonareu, però jo el que vaig veure de Macario a la final de la Champions, sobretot, que va ser el dia més important, em va semblar un escàndol de futbolista, com ja m'ho venia semblant durant la temporada. Mira, aquesta... També jo tinc la sensació que són perfils bastant diferents. És a dir, pel que a mi m'agrada jugar, jo em quedo amb Clàudia Pina. És una jugadora que identifica molt bé els espais, que es perfila bé, que controla molt bé el timing de la desmarcada i que té una cosa que tenen molt poques jugadores, que és gol. És que aquesta jugadora per mi està tocada amb una vareta. Va marcar molts gols, Sí que va marcar molts gols, sí que va marcar molts gols, però jo crec que Pina en té més de gol. Per tant, jo em quedo amb Clàudia Pina. La temporada que està fent és molt bona. Et compro l'argument de que si en parlem a l'estiu jo et dic Macario, Sí. però ara mateix crec que Pina està molt molt bé i està trinxadeta. Jo per mi, Macario. un punt que a mi qui em faria cantar per Macario és el que deies tu, Marc, que Macario ja ha sigut determinant perquè el seu equip guanyi, no parlo ja de la final, parlo de tot el global de la competició. Correcte. De la Champions, en un Lyon que no tenia Hegerberg a l'inici, això, el xat guanya Pina, Sílvia Pina, Estigui Pina, Elsa Pina, l'Enescat sí que diu Macario. Jo crec que aquí, si Macario estigués sant a dia d'avui i hi hagués un seguiment de la Lliga francesa, al final l'equip tots hem vist molt més jugar a Clàudia Pina que Macario, jo crec que hi hauria més debat. Bé, de fet, al final és això, Macario també té, per mi, merescut aquest màrqueting darrere perquè ha de ser la nova estrella de la generació d'Estats Units, però per mi ha demostrat que és una futbolista espectacular. El que sí que crec que estem més acostumats com que estem acostumats a veure el Barça, també pensem una mica qui fitxaria pel Barça, i és cert que Macario, per on juga, per com juga, per les seves característiques, potser el lloc de Macario no seria aquest Barça, no? Perquè no... que igualment jo crec que si la fitxés al Barça s'adaptaria d'alguna manera per seguir jugant i seguir despuntant. El Barça al final jo crec que l'alimentés des de l'extrema esquerra, no? Al final partint des de l'extrema esquerra anant cap a dins. Sí, com està fent ara el Barça, aquesta... Sí, correcte. Dins aquest rol de deixar el carril per la lateral i anant més cap a dins. Per cert, abans de continuar, important destacar això que comenta la Sílvia, que ho acaba d'anunciar el Sevilla. Ornella Vignola torna a Barcelona. I trenca la sessió. S'acaba la sessió, una sessió que no ha estat exitosa, perquè bé, bàsicament Ornella no ha tingut cap mena de minuts amb consistència, no ha tingut protagonisme, i doncs a vegades si les coses surten bé s'ha de dir i si surten malament també s'han de dir, i la paraula, i deixa'm dir que la paraula fracàs es fa servir molt poc, però per mi la sessió d'Ornella al Sevilla doncs ha estat un fracàs. Però deixa'm dir, Marc, que aquesta jugadora va directe al B, jo no crec que... Vull dir que s'ha donat la possibilitat de poder millorar en un equip de primera. Ara mateix el que ella necessita és jugar minuts. Jugar minuts. Sí. Javi, què diu? Jo vull recordar que Pina jugant a treure contra el Sevilla també va ser un escàndol. Estic totalment d'acord. Recordo un Sevilla traient moltíssim a la seva pròpia àrea i Pina com a mitja punta es quedava la pilota, pam, la baixava i donava continuïtat. Va ser molt determinant en aquell Sevilla. Parlant de contraatacs, és una assistència molt bona que has fet, Javi, perquè la següent tria... Ha fet un passe de gol. Una assistència boníssima.
Tercera tria de la que fitxaries avui. Mira, doncs jo Salma començo. o Svendis? Jo Svendis. M'ha agradat molt el cable que m'ha tirat l'Enescat o l'Enescat, Svendis, perfecte. Jo em quedaria Svendis. Per què? A mi m'agrada molt jugar amb extrems purs. I tinc la sensació que Salma ho pot ser, però que és més una segona davantera. Vale. Per tant, jo em quedaria amb Svendis perquè em va agradar moltíssim, m'ha agradat moltíssim veure-la jugar, té capacitat de desequilibri, sí que li falta gol, que crec que Salma en té molt més, però crec que és una jugadora amb un marge de creixement i de millora molt gran, i m'agrada molt Jonsdottir. Jo és que a mi m'agrada molt Salma. Jo quan veig a Salma jugar a mi em sembla una futbolista espectacular. Espectacular perquè crec que té la velocitat punta, crec que té el dribbling necessari, crec que està demostrant tenir gol, i és que ara mateix jo veig a Salma i l'únic que crec que li falta és no lesionar-se, perquè el Villarreal va tenir, és veritat, una lesió molt greu, però va arribar al Mundial Sub-20 amb Espanya lesionada, que no estava bé físicament, va arribar al Barça, ha tingut diferents problemes musculars, i jo crec que és que li falta això i seguir evolucionant evidentment com a jugadora per ja considerar-la, ja no diferenciar l'Europa, sinó com una de les millors extrems a Europa. A mi Salma és una jugadora que m'agrada molt i si continua i evoluciona i millora el nivell que l'estem veient ara mateix al Barça, i és que ja no crec que hi hagi debat amb Svendis Jonsdottir, sinó que inclús potser no hi ha debat amb cap altra jugadora d'Europa, però evidentment això T'ho compro. però perquè passi això, ho diu el Javi, que és projecte de pilota d'or, jo estic d'acord, falta molt, ha de créixer molt, falta molt, però el que estem veient ara d'una jugadora que, recordem, no ha complert ni 20 anys, a mi em sembla una barbaritat. Jo també crec que serà top 3 mundial, igual que Vicky López, que avui no en parlarem, serà un altre capítol, però són jugadores amb un talent innat i amb una capacitat d'aprenentatge, d'adaptar-se a situacions molt gran. Per tant, ja Vic 14, et compro que Salma, si segueix aquesta evolució, tindrà pocs rivals. Aquí rius, Marc. Aquí m'has fet trampa, Va, i últim, i amb això tancarem el directe d'avui. L'última pregunta que us faig, l'última decisió que us faig prendre avui. Fridolina Rolfo, en aquest nou rol que té, reconvertir-se en lateral al Barça, que ningú s'ho esperava. Correcte. O una debilitat personal del Marc. És que a mi Hanna Glas em sembla una grandíssima futbolista, de veritat. També és veritat que quan dius aquí fitxaries ara, i l'Enescat, sí, és veritat, el tema de les lesions s'ha de tenir en compte, no? Però la idea d'aquest món ideal és... Clar, la idea d'aquest món ideal és ningú es lesiona, i ja em dic, a mi Hanna Glas em sembla boníssima, però també és veritat, per què la vols? La jugadora, és a dir, aquí ja cadascú, clar, és a dir, aquí fitxaries, clar, si tu esperes haver de defensar potser una mica més, o haver de replegar-te una mica més, o haver de tenir més ajudes defensives, clar, potser vols Hanna Glas. Si vols a una jugadora que es faci molt més al carril, que tingui molta més projecció ofensiva, que sigui capaç de marcar un gol des de 20 metres, 30 metres, que sigui capaç d'internar-se a l'àrea des de tota la banda esquerra, potser tries a Rolfo. A mi el rendiment de Rolfo em va sorprès, com ens ha sorprès a tots, crec, des del lateral esquerre, però, ostres, jo és que quan veig a Hanna Glas jugar i està sana, a mi m'agrada molt, no puc evitar-ho. Doncs jo canvio, jo em quedo amb Rolfo perquè quan va ser el seu fitxatge jo vaig pensar que no era necessària per aquest Barça i que no tenia les condicions que se li demanava a una extrema esquerra del Barça, no? I no li vaig donar confiança i m'ha girat la truita. Crec que és una jugadora molt important per a aquest Barça ara mateix, moltíssim per la idea de jugar amb 4 jugadores a dintre. Crec que no ho pots fer si no tens a Rolfo o no tens a Browns, per tant jo em quedo amb Rolfo perquè té una capacitat d'adaptar-se molt ràpid, és a dir, és una jugadora que des del primer moment va tenir bones actuacions, i la clau és la predisposició aquesta d'ella també, no? O sigui, al final... Deixa'm dir això del lateral, és que jo me'n recordo perfectament, ara explicaré una cosa que jo crec que no passarà res, però
el partit quan juga Rolfo per primera vegada de lateral és un partit que juga al camp del Betis, que no es televisa, i jo, en un partit del Barça B, em trobo a Jonathan Giraldo i li pregunto, escolta, això de Rolfo, com veu jugar? O com va ser? Em va dir, no, de lateral. Jo, com? De lateral, Rolfo? I aquí tens el resultat. I me'n recordo perfectament per això, perquè la primera vegada vas veure un... Ara l'alineació i dius... No, alineació no, va ser un canvi i va ser un... Rolfo entra per Leila. I jo pensant, Rolfo per Leila? Però si està jugant Martens. Sí. Llavors, Martens... Com quadra, això, no? Com? I sí, clar, ho vaig preguntar, em va dir la lateral, i ho vas anar veient, i dius, ostres, sí, Rolfo de lateral. I lo xulo d'això, Marc, també és l'evolució d'aquest Barça amb Rolfo. És a dir, amb Martens al davant. Tenir una Rolfo amb Martens al davant... Sí. Hem de veure per on va una i per on va l'altra, perquè podrien inclús xocar en el mateix carril. I com aquest Barça ha evolucionat per trobar-li el context bo a Rolfo, perquè pugui lluir-se, perquè pugui treure la seva millor versió. Sí. Com diu el Javi, rolfisme. Crec que hi ha molts aficionats al Barça que han sumat el rolfisme. Sí, molt ràpid a més, Sí. Bueno, però és que s'ho ha guanyat ella. O sigui, al final, jo crec que això també... Després, una jugadora com... O sigui, al final com Rolfo, és a dir, que ja tens un estatus dins del futbol europeu. Correcte. De dir... O sigui, aquesta predisposició, aquesta humilitat d'assumir de dir, doncs aquest nou aprenentatge, perquè al final per ella ha d'haver suposat un aprenentatge bastant gran també. Sobretot a nivell defensiu. Correcte, de dir... Això. Deixa'm dir una cosa. Xavi, a 97, jo et diré que estem parlant de futbol femení. Sí, correcte. Del City no ho sé. El titular era pel City femení. Deixa'm dir una cosa també d'això de Rolfo, que parlo de l'aspecte defensiu, perquè ara mateix és una jugadora que va anul·lar Atenea. Sí, això és veritat. És una jugadora molt desequilibrant i que costa molt de superar. Per tant, contundent en atac, contundent defensivament, per tant, per mi no hi ha dubtes. Doncs ho deixarem aquí avui. Dilluns que ve més Entre Línies. Durant la setmana ens podeu seguir a xarxes socials. Tenim Instagram, tenim Twitter i ara també tenim TikTok. Tenim TikTok ja. Entre Línies FC a tot arreu, a totes les xarxes socials. I allà durant la setmana pengem també diferents continguts. I dilluns que ve us esperem aquí amb més... Futbol, amb més actualitat. No tinc cançó, Marc, avui. No, perquè no l'ha demanat ningú. Ningú ha demanat actuació musical, per tant no hi ha hagut actuació musical. Si hi haurà actuació musical del Marc la setmana que ve, doncs... Porta't alguna preparat. Sí, home. No, aquí venim a... Exacte. I la setmana que ve encara no, l'altra sí que ja sabrem les eliminatòries de... Correcte. Champions. Que bé, sortirem de dubtes. Les començarem a analitzar. Gràcies a tots, una setmana més. Mireia, Marc, gràcies. A vosaltres. A vosaltres, gràcies per tot. Fins la propera. Ciao.